Què tal? Bona vesprada, benvinguts un dia més a Informatiu CESAP. En la jornada d'avui anem a tractar notícies sobre cultura, societat, obres públiques i festivitats. Avui és divendres 31 de maig i arrenquem amb les següents notícies. Aquesta setmana la Universitat d'Alacant es celebrava el Dia Internacional de l'Esclerosi Múltiple, una malaltia neurològica molt comú i causant de discapacitat en adults i joves. A mí hay una frase que me gusta mucho y es que juntos somos más fuertes. El colectivo de esclerosis múltiple necesitamos unirnos, no solamente para... porque es una enfermedad que tiene mil caras, ¿no? El WhatsApp queda prohibit als col·legis de Castelló per comunicar-se amb les famílies. La Conselleria d'Educació ha vetat l'ús d'aquesta aplicació de missatgeria instantània i altres plataformes per complir així amb la Llei de Protecció de Dades de la Unió Europea. Arriba a València Mercabanyal, el nou espai gastronòmic al cor del Cabanyal. Mercabanyal compta en 1.200 metres quadrats a l'aire lliure dedicats al gaudi gastronòmic. Una pinceladita, ¿no?, de la comida autóctona de la zona, de las recetas autóctonas de la zona y crear un espacio para poder consumirlas. Un nou punt de trobada social situat a tan sols 30 metres del mar Mediterrani. Segons dades de la policia local, Castelló registra un total de 300 vehicles abandonats al carrer cada any, una xifra que no ha deixat de créixer des que va començar la crisi econòmica. Arrenquem aquest informatiu a la província d'Alacant. L'esclerosi múltiple és un dels trastorns neurològics més comuns en adults i joves. Amb motiu del Dia Internacional es va celebrar una jornada a la Universitat d'Alacant. Le llaman la enfermedad de las mil caras. La esclerosis múltiple es una enfermedad crónica que afecta al sistema nervioso central. Pese a que se ha avanzado en la materia, sigue siendo una gran desconocida. Es verdad, digamos, muchas personas no conocen la enfermedad, es una sorpresa tremenda y además esta enfermedad que tiene un nombre tampoco, digamos, tampoco amable, ¿no? La palabra esclerosis múltiple, que es una terminología que deberíamos incluso cambiar porque es una palabra que es del siglo XIX y deberíamos hablar más bien de una enfermedad desmielinizante del sistema nervioso central, pero hay un gran desconocimiento. Para quienes la sufren, no es más que un obstáculo que superar día tras día. Cada día te levantas de una forma y entonces pues tienes que ir... todos los obstáculos que te pone la vida, pues entonces intentar saltarlos de la mejor forma posible. Sobre todo con una actitud muy positiva y en unión. A mí hay una frase que me gusta mucho y es que juntos somos más fuertes. El colectivo de esclerosis múltiple necesitamos unirnos, no solamente para... porque es una enfermedad que tiene mil caras, ¿no? Entonces, para que esos síntomas invisibles se vean y los que son visibles también, ¿por qué no? El personal sanitario juega un papel fundamental en esta enfermedad. No son solo los encargados de detectarlo y tratarlo, también son los consejeros y asesores de aquellos que la padecen. Jugamos papel de educadoras y también hacemos un papel de enlace con el neurólogo y también hacemos planes pues para las adaptaciones del paciente a su propia enfermedad, como las cosas que le van surgiendo, los cuidados que deben de llevar. La mayor reivindicación, visibilizar la enfermedad y que no caiga en el olvido. La reivindicación es que no se nos olvide y que aquellas personas que tienen un poquito de duda, que no tengan miedo y que se acerquen, que seguro que les vamos a ayudar. Charlas como las que ha organizado la Universidad de Alicante ayudan a la difusión de información de esta enfermedad, que afecta ya a más de 45.000 personas en España y 2 millones de personas alrededor de todo el mundo. També a Xàtiva, l'Associació contra l'Esclerosi Múltiple va eixir al carrer per tal de donar visibilitat a aquesta malaltia. És una malaltia neurològica. El 70% dels nous casos es detecten en persones d'entre 20 i 40 anys i 3 de cada 4 pacients són dones. No es sap la seva causa, no té cura i se la coneix com la malaltia de les mil cares perquè es manifesta de moltes formes.
Parlem de l'esclerosi múltiple, que aquesta setmana celebrava el seu Dia Mundial per a conscienciar sobre la seva existència i reclamar major inversions en investigació. Per fer-la més visible, ACSEM, l'Associació de Xàtiva contra l'esclerosi múltiple de l'àrea 13, va habilitar un stand en plena Albereda. L'associació se creó en el 2004 y nos dedicamos sobre todo a lo que es la atención, divulgación de la esclerosis múltiple y patologías de neurodegenerativas aquí en Xàtiva y toda la comarca. Yo animo a la gente que s'acoste, que cuando més nos ajuntem, tota pedra fa paret, y cuando més siguem, més nos donarem a conèixer, que és lo més important. Nosaltres ja estem 15 anys en Xàtiva i estem pegant-li a poc i poquet a poquet mos van coneguent. Un dia a dia que no és fàcil, ja que els pacients amb esclerosi múltiple que tenen problemes de mobilitat han d'afrontar-se a les barreres arquitectòniques existents, el que limita la seva accessibilitat a serveis bàsics. Per sort, encara que a poc es va demostrant una major conscienciació per part de les administracions. Per suport, canvia la vida. Gràcies a Déu n'hi ha moltes coses que te van facilitant la vida un poc millor, però a poc hi ha que anar a acostumbrar-se, si no, no té molt clara. N'hi ha molta dificultat en el sentit de les barreres arquitectòniques. Les barreres arquitectòniques la gent no es dona compte fins que està en este món. Este món siguent el mateix, este món és diferent. Però on vas, tot són barreres. No pots entrar en les botigues, no pots anar a restaurants perquè no tenen bars adaptats, no pots entrar... Bueno, que te quedes sempre en el carrer, vamos. Jo demanaria als polítics que han entrat de nou que per favor ens ajuden en el sentit de la barrera arquitectònica, que no ne tinguem, no ne tinguem en el sentit... Centres oficials, museus, biblioteca, l'escassa cultural, estan totes que no pots accedir a elles. Han fet un compromís per a poder arreglar en el que queda d'any, ens arreglaran les barreres. Nosaltres esperem que sigui veritat. Diferents campanyes, prestacions, xerrades i activitats fan que ACSEM puga créixer com a entitat per arribar a ser un punt de referència de l'esclerosi múltiple en Xàtiva i comarca. Aquesta setmana ha finalitzat la tercera fase de les obres de reurbanització del barri La Vila d'Ontinyent. Aquesta setmana ha finalitzat la tercera fase de les obres de reurbanització integral al barri de la Vila d'Ontinyent, que ha comprès el tram entre la plaça de Sant Pere de Verona i el carrer Trinitat. La inversió municipal ha estat de 350.000 euros al marc del Pla d'Eficiència Urbana 2018-2019. Aquesta intervenció dona continuïtat a les dues anteriors fases des del carrer Església fins a la plaça de Sant Roc i des dels carrers Sant Pere i Cordellat fins a la plaça de Sant Pere, que costaran 440.000 euros. Per tant, el conjunt de les intervencions ascendeixen a quasi 800.000 euros. La tercera fase estem parlant que han sigut, podem dir que porta un 35, quasi un 40% de totes les fases que hem fet, de la primera, de la segona. És la tercera fase és una de les més grans, en la qual s'han invertit 350.000 euros. No sols ha sigut adoquinar tots els carrers, sinó que l'important és el que hi havia a baix. Hem posat el clavellaran nou, hem posat les tuberies d'aigua noves i sobretot hem fet molt de soterrament de línies aèries, que és molt important que quant menys fils se vegin per la vila, doncs millor. Les actuacions, a més de recuperar una trama urbana on no s'havia actuat en 30 anys, era una demanda veïnal per millorar les condicions de vida al barri alhora que afavorir el seu potencial turístic. Estem molt agraïts a l'Ajuntament d'on teníem perquè vam començar fa 3 anys, ens van dir el que anaven a fer i estàvem un poquet així en dubte si anaven a fer-se les coses, però ha anat any per any fent-se, no parem de veure obrers, màquines, estem molt contents i també veure que està la gent comprant cases i estan apostant per la vila i poquet a poquet va complint-se tot el que es va dir que anaven a fer-se. A aquestes actuacions es sumarà el proper 10 de juny la que millorarà l'accés a la plaça de la Vila des del carrer Magdalena, que suposarà una inversió de 100.000 euros més per part de l'Ajuntament per construir una calçada amb un sol nivell. Totes les dones són úniques, valentes i lluitadores. És el que pretén ressaltar la nova campanya del Corte Inglés Todas Somos Woman, que per primera vegada ha utilitzat com a protagonistes de la seva publicitat a les empleades del grup.
totes les dones són úniques, valentes i lluitadores. Això és el que pretén ressaltar la campanya Todas Somos Woman del Corte Inglés, que per primera vegada en la seva història llança una campanya protagonitzada per empleades del grup. Por primera vez, la presentación de la firma Woman, que es una firma integral de la moda mujer del Corte Inglés, pues tiene como protagonista a 7 empleadas del Corte Inglés. Un procés en el qual han participat més de 300 empleades de diferents departaments i edats, i entre les quals ha sigut seleccionada la valenciana Susana Pérez. Muy enriquecedora, muy bonita, y la verdad es que ha sido maravilloso todo. Desde el primer proceso, al primer momento, a las compañeras que he conocido y que me las llevo en el corazón, y lo bonita que ha sido la campaña. Les 7 dones donaran visibilitat a la marca Woman, el Corte Inglés, en aquesta temporada primavera-estiu. El Corte Inglés siempre ha tenido una gran variedad de marcas propias de moda mujer, como Yera o como Zendra o Síntesis, que ahora se han integrado en Woman, el Corte Inglés, y lo cual nos va a permitir, entre otras cosas, además de modernizarlas y de producir casi una auténtica revolución dentro de lo que es la moda mujer, pues al mismo tiempo también nos va a permitir llevarlas al exterior. La campanya Todas Somos Woman està composta amb 11 imatges de les 7 protagonistes i diversos vídeos de campanya. Arriba a València Mercabanyal, un nou espai gastronòmic al cor del Cabanyal, que comptarà amb 1.200 metres quadrats a l'aire lliure. Arriba a València el nou espai gastronòmic en el cor del Cabanyal, Mercabanyal. 1.200 metres quadrats a l'aire lliure dedicats al gaudiment gastronòmic. Bueno, Mercabanyal es un gastroespai, ¿no?, que hemos creado dada la tendencia de los mercados gastronómicos, ¿no?, que hay en Europa y a nivel nacional, ¿no? Aquí también hemos querido crear un espacio dentro del barrio marinero más importante probablemente de toda Valencia, por supuesto, que es el Cabanyal. Y crear, pues bueno, una pinceladita, ¿no?, de la comida autóctona de la zona, de las recetas autóctonas de la zona, y crear un espacio para poder consumirlas. Un nou punt de trobada situat a tan sols 30 metres del mar Mediterrani que naix com un il·lusionant projecte d'hostaleria, que quedarà enclavat en el cor del Cabanyal Canyamelar, barri valencià al qual ret homenatge a través de la seva oferta gastronòmica com de la seva imatge. Mira, tenemos desde una freiduría donde se pueden degustar pescadillita de playa, croquetitas, tortitas de camarón, patatitas bravas, ¿vale? Lo que viene siendo una freiduría al uso, ¿vale? Luego tenemos una zona que es un ultramarino, ¿vale?, donde tenemos desde quesos valencianos, fuets, jamón ibérico, sobrasada casera, quesos valenciano. Y luego tenemos otra zona que es una zona de bar, ¿vale?, que es la zona donde se degusta sobre todo, ¿no?, la cerveza Águila. Inspirada en la idiosincrasia de l'arquitectura d'aquest districte mariner, amb les seues boniques façanes recobertes de taulell tradicional. Reutilizar elementos desde contenedores marítimos, todo tipo de materiales, hierro, madera, que son los que imperan en el espacio, y tratar de hacerlo lo más amigable posible, que la gente interactúe desde una barra clásica a mesas cómodas, espacio también más relajado para esa copita después de comer que a todos nos gusta. Aquest mercat urbà alberga en el seu interior 4 espais diferenciats, el fin conductor dels quals és la qualitat de la matèria prima. És que és un espacio que genera una terraza interior, que es algo peculiar, ¿no? No estamos acostumbrados, nos gusta mucho el terraceo, sea verano, sea invierno, y aquí lo que creo que hemos conseguido, y es nuestro valor añadido, es generar eso en todo el local. Principalmente, además de obviamente pues la versatilidad a la hora de poder comer desde una pizza italiana buenísima, más contemporánea, a unas anchoas clàssiques, unes braves de tota la vida, puntilla, producte del mar, fresco. Mercabanyal vol contribuir al procés de reconversió del Cabanyal en un barri dinàmic, divertit i variat. Un barri per a viure'l cada dia, a qualsevol hora, des de l'esmorzaret fins al tardeo. Carrers abarrotats de turistes i viatgers que arriben diàriament a l'aeroport de Manises. El turisme a la ciutat de València va camí de marcar un nou rècord.
carrers del centre abarrotats de turistes i viatgers que aterren cada hora en l'aeroport de Manises. Estes són les imatges que repeteixen diàriament a València, una cosa que fins fa uns anys era difícil de veure fora dels mesos d'estiu. Sí que s'està produint aquesta desestacionalització, la gent va arribant durant tot l'any i en l'estiu no se produeix aquesta pujada que és el que passava abans, sinó que té aquesta continuïtat durant tot l'any. Per tant, per a nosaltres és un èxit perquè al final el que vols és que la gent vinga, però que vinga durant tot l'any, no que vinga concentrant dos mesos a l'any. El turisme de la ciutat va camí de marcar un nou rècord. El bon clima, la gastronomia i la varietat cultural són alguns dels factors clau d'este auge turístic. Així també ajuda la bona propaganda internacional. Forbes, la prestigiosa revista de finances, ha sigut l'última. En la seva edició digital recomana viatjar a València, conèixer l'Albufera, admirar la seva arquitectura o provar l'autèntica paella valenciana. Són algunes de les seues recomanacions. Una sèrie d'activitats que, per les xifres, sembla agradar al públic estranger. Cada vegada són més les persones que arriben a València, ho sabem per les arribades a l'aeroport. I això contrasta un poquet en les dades que es dona el sector dels hotels, no? Els hotels diuen que no pugen els visitants, però sabem que arriba més gent en avió, per tant, n'hi ha alguna informació que se perd pel camí. Les dades parlen per si sols. El bon resultat dels primers 4 mesos de l'any augura marcar un nou rècord de visitants estrangers, el que situaria València més prop de les taxes de Madrid i Barcelona. Ara, des de les institucions turístiques, tenen clar el seu pròxim repte, regular els apartaments turístics. Jo crec que ahí és on hauríem d'entrar a treballar ja, no? En com regularitzar aquest tipus d'allotjaments que se produeixen d'una manera irregular i de la que no tenim dades. Però ja siguen allotjaments irregulars o en hotels, el que està clar és que al turista li agrada València. Des de Forbes animen aquesta siga la pròxima destinació vacacional dels viatgers i és que no hi ha millor pla que descobrir a fons cada racó de la capital del Túria. La Fura dels Baus presenta al Teatre Olímpia de València Carmina Burana, un nou espectacle del que podem gaudir fins al 9 de juny. La Fura dels Baus puja a les taules del Teatre Olímpia el seu particular Carmina Burana. Un espectacle que uneix la poderosa música de Karloff amb l'univers d'aquesta companyia teatral. És una fusió perfecta per a la Fura i l'ensamblatge que hace la Fura de l'obra és realment una obra molt ben lligada a tots els punts, no? I realment explica acaba explicant una història d'alguna manera que és tot el que passa en este Carmina Burana de Fura dels Baus. Karloff va compondre la seva Carmina Burana entre 1935 i 1936 i es va basar en 24 poemes del còdex original, en els quals s'enalteix el plaer per viure i l'interès pels plaers terrenals. Aquell és el punt de partida d'un espectacle amb música en directe, una orquestra de 10 músics, director i un cor de 7 integrants i impactants escenes. L'espectador se va encontrar con una grua, se va encontrar con agua, se va encontrar con efectos especiales y con una obra que es Carmina Burana de la Fura dels Baus y con aspecto tan espectacular como es toda la obra en sí. Hay un deshielo, hay un momento en taberna, hay muchos momentos muy bonitos y muy emocionantes para el público. Després de viatjar per 3 continents i ser vist per més de 160.000 espectadors, el Carmina Burana de la Fura dels Baus arriba a València amb la soprano valenciana Amparo Navarro com a protagonista. Hacía años que intentábamos venir a València y bueno, al final podemos estar ya con los valencianos y con Amparo Navarro, que es la soprano que empezó a hacer este Carmina Burana en el 2009. Es la fundadora de este Carmina Burana. Sobre l'escenari, un cilindre de 8 metres de diàmetre embolica literalment els músics, mentre que les imatges projectades sobre ell il·lustren l'obra de principi a fi. Tot això en 10 úniques funcions que València acollirà fins al 9 de juny. Anem ara a la província de Castelló. Segons dades de la policia local, Castelló registra 300 vehicles abandonats cada any, unes dades que no han deixat de créixer des que va començar la crisi econòmica. Segons dades de la policia local, Castelló registra un total de 300 vehicles abandonats en el carrer cada any. Aquesta xifra no ha deixat de créixer des que va començar la crisi econòmica.
Són molts els conductors que decideixen abandonar els seus automòbils i els estacionen en qualsevol punt de la ciutat per a no fer-se càrrec del segur, de l'impost de circulació o de la inspecció tècnica. Encara que els motius econòmics són els que primen en els abandonaments de vehicles, segons els agents, l'edat avançada d'alguns conductors és un altre condicionant. Si els agents inicien el procediment de retirada d'un cotxe i és la grua la que el porta al depòsit municipal, el propietari deu d'afrontar una multa de 600 euros i deixa de ser l'amo del vehicle. L'Ajuntament de Peníscola construeix dos noves pistes de pàdel al poliesportiu municipal. L'Ajuntament de Peníscola construeix dos noves pistes de pàdel en el poliesportiu municipal. La instal·lació constarà d'una estructura de suport metàl·lica amb les mesures reglamentàries, xarxa reglamentària de pàdel i terra de gespa artificial. Les obres que s'estan desenvolupant segons el pla previst, malgrat les inclemències meteorològiques, estaran finalitzades abans que acabi el mes de juny. La construcció de les dues pistes de pàdel té un import total de 48.398 euros i compta amb finançament de la Diputació de Castelló, que aporta 31.483 euros a través del Pla 135. El pavelló poliesportiu, l'ampliació és una prioritat i per això ens trobem així, per a informar la gent de que les obres ja estan en marxa, de que van fer un modificat de crèdit el mes de març per habilitar més crèdit precisament pel pilotatge, perquè no estava contemplat baix terra, sí en els planos que teníem del pavelló antic, però no estava a baix terra. Al final hem tingut que fer un modificat de crèdit en el març, després pues, tota la tramitació i burocràcia administrativa per ampliar el que és el contracte, perquè també és, valga la redundància, una ampliació de pavelló i una ampliació al contracte inicial per tindre un muntant aproximat d'uns 700.000 euros, que és el que va invertir l'Ajuntament en les ampliacions de l'obra del pavelló, tant per a poder complir en la lliga de futbol professional, de futbol sala, i també per a millorar les instal·lacions de vestuaris, de sales que n'hi hauran, de despatxos, de tot el que és l'ampliació del gimnàs i una sala polivalent. Al final és una inversió d'uns 700.000 euros que avui podríem dir que estaria inaugurat, però bueno, pues al final hem tingut que fer encaje de bolillos, menys mal que teníem diners perquè sempre els consells els ahorren i teníem 100.000 euros per a poder ampliar i s'obre, i al final satisfets i contents, encara que prudents, perquè vindrà la lliga professional d'ací un mes i mig aproximadament. Tenim la confiança de que estarà molt avançada l'obra. La setmana que ve entren i ha ficat ja les luminàries de l'interior. Així n'hi ha que fer el que és una revisa per a poder televisar els partits. I bueno, confiats de que la lliga, que vaig parlar durant estos dies, que ens van felicitar també per les eleccions, doncs, bueno, tractarem de que tindre un molt avançat per tal de que no hi hagi cap impediment per a que comencen els partits de primera divisió així en este pavelló. El WhatsApp queda prohibit als col·legis de Castelló per a comunicar-se amb les famílies. La Conselleria d'Educació ha vetat l'ús d'esta aplicació per tal de complir amb la normativa de protecció de dades de la Unió Europea. El WhatsApp queda prohibit als col·legis de Castelló per comunicar-se amb les famílies. La Conselleria d'Educació ha vetat l'ús d'aquesta aplicació de missatgeria instantània i altres plataformes per complir així amb la Llei de Protecció de Dades de la Unió Europea. D'aquesta forma, segons l'Associació de Directors d'Infantil i Primària de Castelló, a partir d'ara sols s'utilitzarà la plataforma Telegram, que deu estar autoritzada per la Conselleria i en la que els pares no poden contestar els missatges ni veure els telèfons dels demés contactes. A més de missatges, tampoc es podran enviar per WhatsApp ni Facebook imatges o fotografies dels alumnes ni de les activitats. Es tracta d'una mesura per protegir les dades i les comunicacions entre el professorat i l'alumnat que, segons la Conselleria, deu tindre lloc solament dins de l'àmbit educatiu. El centre de recuperació de la Forn del Vidre es troba al màxim de la seva capacitat. El Forn del Vidre és un centre de recuperació de la fauna on es té cura de les espècies que entren i se'ns ajuda a recuperar la seva autosuficiència per tal de ser retornades al seu medi natural. Les espècies que arriben al centre varien segons l'època de l'any. La primavera és l'època de cria i això significa una explosió de vida i dins de l'explosió de vida pues, estan alguns animalets que,
que pues, tenen problemes i aquests animals que tenen problemes i que la gent el replegue o ens avisa que estan en problemes, pues nosaltres som els que intentem recuperar per alliberar i tornar a la natura. A més, el centre du a terme diferents projectes com la reintroducció del trencalòs o el projecte de cria en captivitat del xoriguer petit. Ara mateix esperen impacients l'arribada de cries del trencalòs, però tenen un adult que encara que fa molts quilòmetres al dia, cada nit torna a la parca de la Tinença o al centre dels ports de Tarragona. Molt de goig, no? Des del centre de recuperació és d'on se fa tot el seguiment i tot el que són els aports als menjadors específics per a ells. I molt il·lusionats en que el projecte sigui endavant i sobretot que estarà, pues no han tingut cap problema. Els animals van volar molt bé, han estat entrant als menjadors, després se n'han anat i ara els tenim volant per ahir per mitja Espanya, uno concretament el tenim al Pirineu i l'altre el tenim ahir entre el que és la Rioja, Soria, Burgos. D'aquesta manera, el trencalòs sembla que comença a consolidar-se en les muntanyes de la nostra comarca després de molts anys sense tindre'ls entre nosaltres. El Dia Mundial contra el Tabac s'ha commemorat a Morella, a la placeta de l'Ajuntament, amb diverses activitats programades pel Centre de Salut. Al llarg d'aquest divendres, el Centre de Salut de Morella, amb la col·laboració del Col·legi Mare de Déu de Vallivana, l'IES Els Ports i l'Ajuntament, han dut a terme diferents activitats al voltant del Dia Sense Fum. Està demostrat que el tabac és un risc de mortalitat molt alt i hi ha que lluitar, per lo menos, les associacions igual que el Centre de Salut com l'Ajuntament, pues, apostar per aquestes coses. I ha sigut una iniciativa molt bonica perquè hem implicat al col·legi, als menors que estan ací, i és molt agradable de fer coses conjuntament entre les tres entitats i seguirem sumant, no? El Centre de Salut està molt actiu últimament perquè fem moltes coses conjuntament, molt de cursells de pacients actius i moltes coses. L'altre dia vam fer la marxa saludable i és bonic, no?, que ens unim en tot en millorar, pues, la salut per a tota la gent de la nostra ciutat, no? Des del Centre de Salut de Morella es recorda la importància de no fumar i els perjudicis del tabac. Per això han dut a terme diverses activitats de prevenció amb els centres educatius per a que es coneguin aquests perjudicis, entre altres, l'elaboració de frases per a un mural i un trivial. Entre tots han fet estos pulmons, aprofitant que enguany el lema de la OMS del Dia del Tabac és el tabac i salut pulmonar. Aleshores hem fet aquests pulmons on es veu perfectament els beneficis i els contra del fumar. De les activitats que hem elaborat hem cregut convenient projectar un vídeo per als xiquets més menudets on explique bàsicament què és el tabac, quins són els seus components, com és de perjudicial per a la seva salut i així una miqueta per a que se facin a la idea de les característiques del tabac i de lo important que és evitar fumar. Dins d'aquesta activitat de Morella sense fum, es comptava amb un aparell que serveix per calcular l'edat de les persones en funció de l'estat dels seus pulmons. La campanya d'enguany és una oportunitat per conscienciar sobre els efectes nocius i letals del tabac i per dissuadir del seu consum. I aquestes han sigut les notícies de la jornada d'avui. Ens despedim per avui, però els espero dilluns a la mateixa hora per oferir més notícies de la Comunitat Valenciana. Que passen un bon cap de setmana. Thank you.